Molt interessant i alhora divertida, perquè així els alumnes no només estudien teoria, sinó que cuinen i després se ho mengen en classe. Una classe completa, Laura. Completísima. Ho passeu bé, eh? Sí, muchísimo. Vinga, però ara anem a cuinar, així que prenguem nota dels ingredients. Farem pasta gemelli a la provençal per a 4 persones i necessitarem 250 grams de pasta gemelli, 4 tomàquets, una carabasseta, una albergínia, una ceba, 2 alls, una culleradeta d'herbes provençals, una altra de julivert picat, 100 grams de parmesà ratllat, una tasseta d'oli d'oliva i, per últim, sal. Laura, anem allà. Tenim ja la paella al foc i què hem fet? Pues hemos rehogado la cebolla y los ajitos y ahora pues nos toca añadir la verdura. Vinga, anem allà. Vale. A ver, añadimos el tomate Com hem de preparar-lo? a taquitos y antes tenemos que Escaldar-lo? escaldarlo un minuto, nada, para poder pelarlo bien y ya está. Molt bé. Després de la tomaca, quina altra verdura? El calabacín. A ver. Tot a daus, Sí. xicotet... Què més? Y la berenjena. Ahí la tenim. Sí. Molt bé. Añadimos un poco de aceite. Una miqueta d'oli d'oliva. I ja a deixar que se faci la verdura. Sí. Quant de temps aproximadament creus tu que... Unos 20 minutos. Molt bé. Li peguem unes voltetes i mentre anem a explicar com s'ha de preparar la pasta, que ja la tenim així. Bueno, Pues la pasta está hecha al dente, son gemelli, y está el tiempo, pues es dependiendo de las instrucciones del fabricante. Bueno, són els gemelli, les espirals que diguem també, Laura, Sí, sí, més coneguts, perquè la gent de casa I hem igual... de posar-lo no. en aigua, oli Oli i una miqueta y de sal. sal. Molt bé, perfecte. Te deixem ahí en la paella i ara el que anem a fer és recordar que estem en un institut de secundària, el districte marítim de València, i esta cuina és la de l'aula de dietètica, alimentació i nutrició. Ramona, vine cap així. És la professora, dis-nos. Quin és l'objectiu d'esta assignatura? Bueno, el objetivo de esta asignatura es que aprendan a comer de una forma saludable mediante una parte teórica en la que aprenden la composición de los alimentos y su aplicación para hacer menús equilibrados, la frecuencia semanal y las cantidades. Y luego tienen una parte práctica, que es la que más les divierte, que son las prácticas de cocina. Seguimos la alimentación mediterránea porque es la más sana del mundo y la pirámide, básicamente, de alimentación mediterránea para hacer las tablas de nuestros menús. I precisament, Laura, mira, podem veure, així presidint la classe, com no, esta piràmide dels aliments que ens indica amb quina freqüència setmanal hem de menjar els aliments. Bueno, la piràmide jo crec que la coneguem tots, però ja que tenim a Ramona, ahí està la professora, que ens dona algun consell, no? Però com hem de menjar? Pregunten, ja que tenim així a la professora d'esta optativa de secundària, explica-nos, quin consell general ens donaries a casa per a dur una alimentació sana? Pues para llevar una alimentación sana, siguiendo la dieta mediterránea, cocinar con aceite de oliva y la frecuencia semanal que sería lácteos, frutas y verduras diaria, carnes blancas 3 veces por semana, carnes rojas 1 vez por semana máximo, huevos 3 veces por semana, arroces 2 veces por semana, pastas 2 veces y legumbres 2 veces, pescados 4 veces y creo que no me he olvidado nada. Uf, és que no passa res, perquè després, si te pares, me passes un paperet tot anotat i jo ho pensaré al mur de Facebook Molt ben fet, per a molt que ben vostès fet, ho Sònia. puguen consultar després, que n'hi ha que prendre nota. Bueno, Sí. i el que anem a fer és fer una ullada així, perquè mireu que aplicats tenim així els alumnes. Escolteu, jo veig molt de número per ahir. Això són els deures de matemàtiques que esteu fent-les en classe? Hombre, Què esteu fent? el cálculo calórico de lo que están preparando ahí y Quantes calories té el plat? 400. I això com és? Es muy completa y sana. Vinga, que vaig a examinar-los. Per què es completiza este plat? Porque tiene carbohidratos, vitaminas y fibra, calcio y proteínas. Molt bé, no? Molt Sí, bé, sí, estan collins. molt aplicats. Però després, cuinen en casa o no? Claro, això és lo important. Dona, jo m'imagino que sí, no? Que m'imagino jo que sí, m'estan preguntant. I després, això ho apliqueu en casa? Cuineu en casa? Sí, los fines de semana. Què fas tu? Què t'agrada cuinar? Pasta, pizza. Mira, no sé a mi res, a mi també m'agrada molt la pasta i la pizza. I en casa què? Encantats? Sí. Diuen, mucho, la continua cuinant, no? verdad. Sí.
Vinga, deixem ahí fent els deures i tornem, perquè Laura, mireu que aplicada que és, que ja té així el plat acabat. Bueno, li falta alguna coseta? Sí, le falta el quesito, un poquito de queso rallado, Que va. hombre, y perejil. Molt sal, perejil. Muy sano y mucha vitamina C. Julivert. Perfecte. Una ramita, Home, Mira se que toca ahí bé. de cuinera professional, eh? como tiene La que ser. variació Vinga, fantàstica. anem a fer Molt bé. el repàs dels ingredients per a la gent de casa. Recordem, per a esta pasta gemelli a la Provençal per a 4 persones, les proporcions són 250 grams de pasta gemelli, 4 tomàquets, una carabasseta, una albergínia, una ceba, 2 alls, una culleradeta d'herbes provençals, una culleradeta de julivert picat, 100 grams de parmesà ratllat, una tasseta d'oli d'oliva i una miqueta de sal. I ara, si te pareix, agarra una forqueta i anem a tastar. Te vaig a examinar, eh? Vale, vale, a ver. Això és l'examen de fi de curs. Bueno, Que mala espero soc, que vaya eh? bien. Està boníssim, eh? ¿Sí? Vaya. Està Que bo, que bo, que bo que Jo estarà. crec que menjaureta, eh? ¿Sí? Té sí molt bo, eh? Té sí molt bo. Hay que comer bien. Te pareix? Portem així el plat als amics perquè ara se menjareu, no? El plat, omplirem els plats i ho menjarem entre tots. Bueno, Ramona, moltes gràcies per convidar-me a cuinar. Encantada, lo hemos pasado genial y llevan un convoy con la grabación, se lo han pasado bomba y quieren que vuelvas. Això és de veres, Mira, no se mira, vol mira, passar. mira. Muy bien. Segur que sí? Claro. A la pròxima torne, però pues faig un examen de veres, eh? No. Com? Que vuelve mejor, pero sin examen. I a la Mira. pròxima m'atreviré jo a cuinar amb vosaltres, val? Vale, vale. Vinga, gràcies de veres, d'acord? M'ho he passat molt bé, eh? Adeu, amics. Més cuina en connexió demà. Adeu.